Amb el següent punt. La consigna és la modificació tècnica. I l'aprovació inicial de la modificació del pressupost del 2007. Vagin uns punts que tenim aquí, que és l'ampliació de les partides, és el centre d'interpretació amb 500 euros, vies públics urbans 3.500, perquè aquesta és mig, la partida de compra d'aigua 4.000 euros, molta sequera i per comprar més aigua habitual per tant. Estudis de treballs tècnics, són diferents projectes que tenim dels carrers que hem de fer l'any que ve d'empedrar i el tema de l'estació meteorològica que hem de posar. I ens hi hem de donar 15 euros. Aprofitant que la Diputació ens va pavimentar la carretera, nosaltres hem tingut un seguit de blandons que hi havia a la Fujada, bàsicament, i el pont que està la repassada no hem aprofitat per repassar i fer encimentar el pont fins a la Pobla. El tema d'una proposta d'un estudi de la norma laboral que volem fer, de recollir testimons de la gent gran, fem una revisió de 1.000 euros. El tema de millores al rellotge del campanar, que hem d'anar fent, hem de fer canviar els motors i ara toca fer aquesta actuació a l'esfera, 2.000 euros. Tenim un tema d'un veí que ha una afectació amb una parcel·la, la parcel·la 50 de l'associació de Montclar, que degut a un gratament que va fer una parcel·la que està sota d'un carrer, va agradar tots els problemes que hi havia i hi ha hagut un desprendiment. Això ho ha de pagar el veí. Per tant, aquí preiem la despesa per l'esgotament, que després veurem una partida del desimport, que és el que ha de pagar el veí en diferents fraccions, per hem de posar aquí, en aquesta actuació que hem de fer. No m'ho crec molt clar. El tema d'un fanal que ens vaig agafar un camió a l'escola, 900 euros. El tema d'una subvenció que ha donat per la Diputació per millor informàtics i llicències, 4.200 euros. El mateix inclou una actuació que farem bàsicament de renovar l'enllumenat del pont i una nova carrera del dilluns a la carretera de 8.000 euros i un canvi de verificació de l'únic que hem comprat que no toca en quin codi si hem d'anar a una altra partida que després com el que canviem, de 400 euros. I què hem reduït de despeses? Hem reduït el tema dels bombes de la CAP, 5.000 euros, l'utilitzadora, la reducció un cop tancada la temporada de la piscina de 3.000 euros, altres obres menors de reducció de 2.000 euros, temes d'activitats esportives un cop hem acabat la temporada d'estiu, també 4.000 euros menys de despeses, són els previstos que hi havia inicialment. El tema del cost del projecte de redacció de la pagament per generació reduïm 12.000 euros, perquè aquests 12.000 euros és part del personal en el moment d'implantació, és personal propi, i ja va dintre la partida de personal. El tema de 3.000 euros menys dels interessos que es cobra la Diputació quan demanem bestretes, i bueno, no hem demanat, però la liquiditat i no ha fet falta demanar cap bestreta, que és aquest avançament de diners a la Diputació de Tarragona, els 4.200 euros de subvenció de la Diputació a la reducció de la partida, el mateix aquí, i el canvi de veda de la motosserra. I nous ingressos, com cobrim amb aquestes despeses no que hem fet? Doncs tenim una subvenció de la Diputació del Consell de les Escales de 600 euros, diverses subvencions de la Diputació destinades a la Sala de Cultura i la Fundació de 2.000 euros, un patrocinador que ens va passar 1.064 euros per activitats festives diverses, un ajust de 7 euros d'una partida de subvenció de la Diputació, els 10.000 euros, com hem dit, de l'escollera de Montclar que va veure la passada del 140, els 1.800 euros de l'assegurança del fanal que es vaig agafar al Sant Mateu i les subvencions de la Diputació, que ara sí el Procert, són 11.500 euros i més ingressos també 274 euros del Testavet i una base també dels ingressos dels subvencions de la Diputació, 12.000 euros un cop s'han determinat les dues partides per separat. Comentaris. Tenia intentat preguntar això a l'escollera, però això de l'escollera del Bas dins aquest desprendiment que has dit, no? D'aquest veí, que va tenir unes feines. Els treballs tècnics i estudis, que pugen més 7.200, suposo que més del que teníem previst ja, és per acabar de fer els carrers del casc antic? Sí. I això ho fa l'arquitecte, no? No es posa, sí.
I el primer punt que ha vies úniques urbanes més 3.500, no sé si et referies a l'entrada del pont o... No, això és la reducció de la partida. Perdó, és la dels camins, això és el camins. És camí. Sí. 3.500 inverteix en camins. Camins i arreglar alguna regla. No. I l'aigua com és? Si hi ha 4.000, perquè l'aigua el que fem és vendre-li com aigua, no? Per tant, si paguem 4.000 també que el paguem al pantano també deurem cobrada com aigua. No, l'aigua no la portem nosaltres. L'aigua, el cost de l'aigua la portem al servei. El cost de l'aigua, l'Ajuntament la porta als veïns, no la compra com aigua. Com aigua que és del servei, de gestió, de l'electricitat, i nosaltres aportem aigua. Per tant, hi haurà una facturació, no? Dins de la factura del que cobra com aigua, alguna part vindrà cap a l'Ajuntament, no? Per compensar aquests 4.000 euros de compra d'aigua? No. O sigui, hi ha una deriva. Hi ha una deriva, sí. Anem a votació? Abstencions? Vots en contra i vots a favor?